Podem començar la intervenció dient que la seva campanya «La meva regla, les meves regles» no ha estat allò que se'n diu precisament un èxit de cartellera. Sols el 20% de les dones que hi tenien dret han anat a la farmàcia a recollir-ho. I hi ha hagut nombroses queixes per part dels farmacèutics pel que fa al procediment de vestiment i pagament del material. En altres paraules, un projecte valorat en 8,5 milions d'euros que no ha reeixit. De la mateixa manera que no està acceptat el terme violència quirúrgica per definir aquells casos en què durant el postoperatori apareixen blaus propis de la força exercida durant les maniobres pels cirurgians o punts cosits amb mala traça, no entenem que s'accepti el terme violència obstètrica per definir el procés de naixement d'un nadó, en què s'empren, evidentment, procediments mèdics necessaris per garantir la vida de la mare i del fill. Aquest concepte que vostès volen instaurar criminalitza els professionals de l'àrea i els pressuposa una intenció de fer mal o de violentar les gestants que, evidentment, no s'avé amb la realitat. A la seva moció es mostren preocupats per l'onada reaccionària que limita els drets sexuals i reproductius de les dones arreu del món. De qui ens parlen? De la República Islàmica de l'Iran? De l'Afganistan? De Síria? No. Parlen de democràcies consolidades com Itàlia, Polònia, Andorra o els Estats Units. Quina pena. Quina pena que fingeixin feminisme per atacar les dretes mundials i alhora contribueixin a convertir aquest hemicicle en l'expositor improvisat de la misogínia islàmica. 83 matrimonis forçats registrats els darrers 5 anys i 681 nenes que han estat mutilades genitalment els darrers 3. I no a on governa el papus de l'extrema dreta, no. A on governaven vostès? A Catalunya. I en comptes d'endur-se les mans al cap i fer una batuda contra aquests pederastes, violadors i bàrbars, proposen fer educació sexual integral als nens de 3 anys. Mentre mirem incrèduls al seu dit, no veiem com avança la mitja lluna, oi? Els hauria de caure la cara de vergonya. Deixin en pau els nens i empaitin d'una vegada la barbària.